col·locats del 3 de 9. El veuen bé, el tiraran a la primera. Déu-n'hi-do, ben quadrat. D'entrada, alguna petita correcció d'un dels quarts. Els quins que ja estan a punt per tirar cap amunt. Sembla que sí, el tiren amunt. Per tant, intent vàlid de 3 de 9 folre dels Castells i Vilafranca. Haurem d'estar atents a l'encaix del folre i els tarsos. Bon peu per un 3 de 9. Molts caps darrere de l'últim peu del folre, 15 col·locats, 3 de 9 cap amunt, un altre castell de 9 dels castellers de Vilafranca, Torredembarra. A punt d'entrar ja els sisens del 3 de 9, el castell va tranquil, remena lo necessari d'un 3 de 9, evidentment quan entrin dosos el castell segurament s'aturarà encara més, als quarts ara mateix el pis que més està patint. Puja ja l'aixecadora a nivell de 15, l'enxaneta ja sobre quarts, i ara arriba el moment de que folre terços i quarts, facin seu el castell, que el parin encara més, i no pateixin la carregada i la descarregada d'aquest 3 de 9. Dosos col·locats, el castell remena una mica, però de moment no perilla, atenció ja, que entra l'aixecadora, l'enxaneta ja darrere sisens. Els quarts són els que més estan patint, a veure si l'aturen, atenció ja, aixecadora col·locada, sisens un pèl tancats, l'enxaneta ja per anar a travessar, 3 de 9, folre carregat dels castellers de Vilafranca, comença la baixada, el castell està molt bé, no patirem per descarregar-lo, el castell s'ha assentat bé, veurem si no hi ha més problemes del passat diumenge a Vic, atenció ara que sí té problemes a nivell de folre, ara s'espenja el pont de dalt, mare de Déu, sembla que no el salvaran, s'ha despenjat el pis a 600, 3 de 9, folre carregat dels castellers de Vilafranca, quan millor semblava que el tenien.